Èxit de participació en la segona festa de Sant Jordi i la Crispeta, que ha entusiasmat els assistents i ha superat les expectatives de l'organització. L'acte més esperat ha estat l'actuació humorística del Soterrani, un grup de monologuistes catalans coneguts per les seves aparicions en mitjans de comunicació, xarxes socials i esdeveniments culturals. Teníem molt bones expectatives de l'acte, però les ha superades, així que estem molt contents. La gent ho ha gaudit molt, que era l'objectiu principal. El plat fort de les jornades al Soterrani. Hi ha moltes altres coses bones, molt bones, però el Soterrani creiem que és la cosa que culturalment ha interessat més a la gent. Quan ens van trucar vam pensar que ja era hora de que Catalunya s'eixamplés més enllà de Barcelona i Girona. No sabem l'espectacle que farem, estem pensant encara, estem molt nerviosos perquè realment estem pensant en el material en base a el que estem veient i la realitat és que tampoc tenim cap intenció d'interactuar amb el públic. Fotrem la directa, pa, i quan acabem marxarem corrents amb un cotxe que tenim esperant-nos aquí a la porta. El Manel Vidal, l'Oia Sherman o el Marc Serrats han estat alguns dels monologuistes que s'han posat el nombrós públic a la butxaca, parlant de temes de Reus, de política catalana o d'altres temes d'actualitat. En total han estat 14 hores de festa i cultura, en què hi ha hagut un vermut musical, dinar popular, un concert del grup És cosa de tres, una actuació de les artistes locals o els DJs Bonkers, entre d'altres.